sóc el Nico, sóc un escalador molt motivat i vaig començar a escalar a Sort perquè sóc d'allà. I ara estic per la zona de Lleida perquè estic a la Universitat de Lleida estudiant Enginyeria Forestal i aprofitant per escalar molt pels voltants, que hi ha molta roca. I un dels sectors que més em va cridar quan vaig venir cap aquí va ser d'Ísblia, que és aquesta cova on estem ara mateix. És un sector amb molta història i amb vies molt fanàtiques, molt físiques, desplomades, molt canto i, bueno, ho estic pintant com molt comercial, però és un lloc amb caràcter, perquè igual els graus no són molt amables, les vies estan polides, tenen caràcter, t'has de fer una mica a la cova, però és un lloc que a mi des del primer cop em va atraure molt. Doncs més o menys al 2022, que justament era el meu primer any de carrera, i clar, jo no tenia cotxe llavors, i el que feia era... Aquí hi ha una línia de tren que va des de Lleida a la Pobla i passa per Sant Llorenç. I el que feia, pillava el tren amb la bici, veníem aquí, fèiem uns pegues, hi havia un tren que et deixava super d'hora al matí, un altre que et recollia al migdia i teníem aquell temps per matar la cova pegues. I aquí, amb aquesta cova, les vies més mítiques, està bastant clar que la Patiasso, per mi, va ser arribar a la cova i veure la línia, és la primera que et crida. Després també m'agradaria fer algun dia la cadena perpètua, que és el 8C, pel que m'han dit la primera via equipada en aquesta cova. I després a l'altra cova també igual és més personal, però el primer 7C que vaig fer aquí va ser la Montse la Traviesa, que és molt divertida de fer, molt canto, moltes remades, un estil molt poc habitual. Avui he fet la Patiasso al Pallasso. Hi ha la versió fins la primera reunió, que és 7C+, i l'extensió, que és 8A. Llavors, la primera reunió crec que la va equipar l'Alzina, i l'extensió diria que el Dani Andrada. Patiasso al Pallasso, en la cueva de D'Ísblia, fue equipada por el Tito El Sinet allá por el 96. D'Ísblia, por cierto, viene de desplome, en la jerga de Lleida de la época. Alsinet no recuerda exactamente por qué le puso ese nombre, pero intuye que viene de patiasso, por el gran patio que tiene bajo los pies, y de payaso, un juego de palabras que simplemente le hizo gracia en su momento. Esta cueva tiene historia. A finales de los 80, en D'Ísblia, Miquel Ángel Casals empezó a equipar de manera futurista vías míticas como la cadena perpetua, 8C. Casals, además, fue el primer escalador español en encadenar 8A fuera de España, en el Verdón, Francia. Un auténtico pionero que ayudó a marcar el rumbo de la escalada deportiva en la época. Después llegarían nombres como Dani Andrada o Víctor Fernández para darle vida a la cueva, y por supuesto el propio Tito El Sinet, equipador de la vía de la que hablamos hoy. Lo curioso es que con el tiempo y sin que el propio Tito lo supiera, Patiasso al Pallasso se ha convertido en una vía de referencia en toda la Noguera, una joya del pasado que sigue más viva que nunca en el presente. Sigamos con el vídeo. I és una via molt guapa, quan entres a la cova és la primera línia de magnesi que veus que fa una diagonal perfecta per tota la cova i l'extensió fa que arribi fins a dalt de tot, per tant és sublime. I és una via, molta resistència, molts pocs genolls, hi ha gent que li ha trobat un genoll al bloc, però jo no utilitzo cap, no m'acaba d'agradar. I pura resistència i al final de tot un bloc així de tancar-li una mica. És una via molt guapa.
Aquesta llibreta és la meva llibreta d'encadenes, d'escalada en general. Tinc aquí, algunes fotos, faig dibuixos, m'apunto la data de les vies, anècdotes que passen aquests dies, també la gent amb la que vaig escalar, i és un bon record per més endavant. La veritat és que és algo que em fa molta il·lusió de fer i m'agrada ficar-me de tant en quant, fer un dibuixet de la via, del que sigui. És com un passatemps més, és algo que em fa molta il·lusió. Ara toca la pregunta random. I la pregunta random, ja sabem que has fet aquesta via xiulant i que has fet uns quants 8 mesos i així. Llavors la pregunta és, ara mateix, que estàs en època de crecimiento masivo, quin diries que és el teu grau màxim que faràs? Uau, és una molt bona pregunta. Diguem que si m'hi fiqués a entrenar en sèrio... Sí, entrenes en sèrio, tu dius, ho donaré tot per l'escalada, faré estius a rodellar... Quin creus que seria el teu grau màxim? Clar, sacrificant dies de roca per dies d'entreno, que ara mateix no em ve gaire de gust, potser podria arribar al 9è grau, no ho sé. El 9è grau? Sí, rotllo 9A, 9A més. 9B ja ho veig molt dur. I quina via tens al cap així que diguis, joder, és que m'agradaria arribar a fer aquesta via? M'agradaria molt fer Era Vella. Hòstia, Margaret, molt bé. Em sembla un liniot. Moltes resis. Moltes resis, tal qual. Em sembla una línia espectacular. I no ho sé, Stock in the Fire a Santa Linya em sembla un billot també. Stock in the Fire, aquesta sí que és nou bé, eh? Aquesta sí que et costarà una mica més. Aquesta igual no l'encadeno 2 cops per gravar-la. Està bé. Bueno, que sapigueu que a la seva llibreta hi ha un apartat per ficar també 9A i 9A mesos, o sigui que... La va ficar un amic, Jo la vaig ficar fins al 8C més i ell va fer, com que 8C més? Tira, i m'ho va dibuixar ell. Bueno, d'aquí uns anys veurem a veure si el Nico ha arribat a 9A, 9A més, doncs. Venga, bicho, a muerte. Un honor darte esta pegatina. Un honor llevarla, bicho. Ponla bonita. Olé. Molt bé. Tus flashes de confianza. Ahí está. Brutal. Brutal. Y suscribiros. Exacto. Y serían las vías. Y recordad, cepillad siempre las vías. Saluda, adeu.